Que puta que eres. Ja anem. Ara em canvies i te'n tiren a un altre davant dels meus morros. I ara damunt li lleves la protecció. A pèl, alegria. Que reputa que eres. I ahir què vols? Ai, encara me'n recorde quan eres nana i votant damunt de mi. Lo que ha tingut que aguantar. I no m'ha queixat. Que no ho queixat no ni poc. I la de polvos que t'ha tingut que aguantar també. Que em pensarà que em rebentaves ahir mateixa. Che, que fluixet estàs. Fluixet? I aquell xic gros que te tirares per pena, què? Que superficial eres, no? La vella està en l'interior. En l'interior? Sí, en l'interior de la cartera. I que costa que no vaig dir res, eh? Ai, si jo parlara. És de veres. Saps massa coses. Què fas? Què fas? Que vas mereixer-me el trastero on està el poste de Blancanieves i Bambi? Eh? Ah! Eres una traïdora. Encara no calles. I les pegades que t'aguantar quan venies bufar de la rave i em vas vomitar damunt. És que no pares de menjar-te. Però quina culpa tinc jo de que vingueres bufar algun xic quan la setmana vaus? Encara no calles, sempre igual, xe. I totes les nits que t'aguantar els teus ronquis, què? Que tu no fas soroll. I a voltes fallen prou el rotllo. I què? Per no dir el mal d'esquena que tinc per culpa teua. No, m'agrares bé del gust de com toca. No, no. Et referis que el braç, que per les nits quan dormim tu no se'n posa'm el pas tan com ara. Te'l talles llau. Sí. I tots els mos que en claves, què? Com si em molestarà que el clavaré en algo. No callaràs, no. Del dia grinyolà. Nyigui, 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 nyigui. Home, és que un arriba més de baix que... Pues per això mateixa. Ale, xicot, a descansar. Dona, sóc un llit, estic pensat per això, però què fem en el contenidor? Tu què era així? Que jo me'n vaig a la rave del llit del riu que m'han convidat, ¿vale? I quan tronava, qui te protegia? I quan tenies malsons? El llençol. Sí, el llençol antibales. I quan venies cansat, quan te gitaves a fer la siesta? En la tele del sofà. I quan venies de plorer ahir de baixó, tota la nit damunt de mi plorant, això no significa res per tu? No. Almenys porta'm a l'ecoparc. Yeah, quin llit més guapo, no? Molt endugueu. Què vas, important per al llit? Sí, a la rave. Però estarà brut, no? No. Què va, l'acabem de tirar fa poc. ¡Sí! ¡Visca el síndrome de Diógenes! ¡Sí! ¡Una festa! ¡Y luego conecta la mayoría! Thank you.